Hola, benvingudes i benvinguts a este nou vídeo que vos estic fent per a poder parlar-vos de la meua recerca. Ja vos he dit que durant la meua estada així de postdoc a Lisboa faré vídeos per a explicar la meua recerca. Entre els vídeos que faré està la meua recerca sobre estellers de l'any 2024, perquè sapieu, tot i que fa molts anys que investigue sobre estellers, concretament el primer article que vaig publicar, en este cas capítol del llibre que vaig publicar sobre Vicent Andrés Estellers, ho vaig fer l'any 2010 i estem a 2025, porta 15 anys estudiant a Estellers. És a dir, que ja duc feina feta, vaig començar amb Vicent Salvador i ara ja estic pel meu compte, encara que treballe amb companys grans estudiosos del poeta com ara Jordi Oviedo. Aleshores, també soc companya de departament de Josep Ballester, que també l'ha estudiat bastant, a Vicent Andrés Estellers. I aleshores avui vos parlaré de les últimes recerques que he fet al 2024 sobre Estellers, perquè era any Estellers. Jo ja he viscut 2 anys Estellers. El primer any Estellers que vaig viure va ser l'any 2013. Mireu si sóc vella. Ahir ja vaig publicar en el monogràfic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua sobre Estellers. En el meu cas vaig fer la revisió bibliogràfica i un article sobre el gènere, comparant Maria Mercè Marçal i Vicent Andrés Estellers, quina perspectiva de la dona, sobretot. Un aspecte que he reprès aquest any 2024, aquest any passat, com ara explicaré. Com que vaig fer la tesi doctoral sobre l'estil i les traduccions i les aplicacions didàctiques de la poesia de Vicent Andrés Estellers a partir d'un estudi de l'estil semiautomàtic, és a dir, amb cerques de lingüística de corpus digitalitzada, doncs ahir vaig treure moltíssima informació. D'ahir també és el meu llibre Vicent Andrés Estellers i la literatura a l'aula, que és de l'any 2019, de publicacions Alfons el Magnànim. I per tant és una línia que sempre he anat treballant, perquè no podem deixar de banda que Vicent Andrés Estellers és un dels nostres principals poetes de les lletres catalanes i que forma part del nostre inconscient, de la nostra fraseologia literària, del nostre idiolecte, i és una cadena de transmissió dels grans autors com ara Ausiàs March, com ara Joan Fuster, com ara els autors de la literatura catalana, que també va llegir i va conèixer i va admirar moltíssim, Salvador Espriu, Carles Riba, Miquel Martí i Pol, també els poetes de les Illes Balears van ser molt importants per a Estellers, i la literatura europea, és a dir, que Estellers és com una espècie de memòria col·lectiva, enciclopèdica, i també ens mostra un camí molt ampli, molt compulsiu pràcticament, sobre què es pot fer en les lletres en català, i concretament des d'un idiolecte geogràficament localitzat en territori valencià, i amb un model de llengua que comparteix amb altres grans literats catalans com ara Miquel Martí i Pol o Blai Bonet, que és abandonar el simbolisme, tot i que aquest simbolisme sí que es troba molt clarament en la seva literatura inicial, però trobar una manera d'expressar que és molt accessible, que recull moltes estructures i molta naturalitat de la parla col·loquial de l'horta, molt de vocabulari, fraseologia, col·locacions, però que al mateix temps ens marca també un camí de llengua estàndard literària molt correcta, sorprenentment correcta per a com de flexible és. Per tant, és sempre un referent de com escriure bé i alhora viu, alhora autèntic, genuí, en un estàndard valencià molt localitzat també en els parlars, en la llengua de l'Horta, en concret de l'Horta Nord, perquè ell era de Burjassot. Què he fet este any? Molt ràpidament, entre transferència, és a dir, comunicació mediàtica, etc., i el que és més publicació més científica. Comencem per la publicació més científica, que així podré parlar-vos sobretot de 4 articles i la direcció d'un monogràfic
i que és el següent. La primera publicació meua que vaig ser científica aquest any sobre Estellers és de l'estiu i és un monogràfic de la Revista Valenciana de Filologia coordinat per Jordi Oviedo, un dels grans estudiosos d'Estellers i company meu del departament. I és un estudi que es diu El gènere com a filtre de l'estil en la poesia de Vicent Andrés Estellers. I ahir el que fem és treballar un concepte que ve de l'íntic de les teories broncartianes del discurs i és el concepte d'intertextualització. Intertextualitat ja ho coneixem tots, és un concepte amb grans estudiosos com ara Júlia Kristeva, de Gerard Genet sobretot també, que és ja no referències d'uns textos dins d'uns altres, sinó referències d'uns gèneres de text dins d'uns altres. Això es diu intertextualització i ho ha definit sobretot Florencia Miranda, una estudiosa de la Universitat de Rosario, amb la qual col·labora en el grup ISTEL, que és un grup d'investigadors internacionals dirigit per Joaquim Dols. Això ho fa excel·lentment Vicent Andrés Estellers i és el que treballem sobretot, el que busquem en aquest estudi que vos he dit. Busquem, per exemple, en quins punts de l'obra d'Estellers hi ha cartes, és a dir, un poema en forma de carta, un poema en forma de cançó de bressol, un poema en forma de crònica, un poema en forma d'epitafi, un poema en forma de crònica d'un soterrar, i després ja se'n va també a la multisemiosi perquè fa poemes en forma de quadre, en forma de ram de flors, és a dir, que el nivell de transposició d'estructures no poema dins dels poemes que du a terme Estellers és molt innovador i no s'ha treballat, no s'ha estudiat excessivament encara, i a això dedique el primer dels articles que comente ara. A més, aquest article acaba amb unes poques propostes didàctiques esbossades, no definides estrictament, però sí esbossades, de com podríem utilitzar a l'aula de llengües esta poesia d'Estellers comparada amb altres poesies o solament la d'Estellers o comparada amb textos no literaris per a treballar gèneres de text molt variats a partir només de poesia de Vicent Andrés Estellers. Perquè és que realment és un calaix de sastre impressionant la poesia de Vicent Andrés Estellers per a trobar qüestions de treball de la llengua i de treball dels gèneres de text i de la cultura, de tot el que té un lloc, una presència en l'aula de llengües. La poesia d'Estellers és un calaix de sastre del qual podem pouar textos, idees, itineraris. Un altre és ja al setembre, se celebra el Congrés Vicent Andrés Estellers a la Universitat de València, perquè també n'hi va haver un altre sobre Estellers a la Universitat d'Alacant el mes d'octubre, però en el de setembre la meva companya Violeta Ros, estudiosa de la literatura contemporània, sobretot en espanyol, però també valenciana, i jo mateixa vam treballar sobre una altra qüestió que és una intersecció amb altres investigacions meues, que és la qüestió de l'estelesitis, una inflamació referencial que hem trobat en els cantautors valencians del segle XXI, com ara Pau Alabajos, Andreu Valor, Feliu Ventura, Borja Penalba i no tant cantautors però també lletristes, Xavi Sarrià, fins i tot René Macone, fins i tot en una cançó d'Orxata o un parell de cançons de l'1.0 d'Orxata també trobem aquesta estellesitis, i que és doncs, un contagi d'escriure aquestes lletres de cançó amb un dir estellesià, però no em refereix cal que Fredxina hagi estudiat sobre referències explícites a Estellers en les lletres de cançó dels cantautors valencians del segle XXI. Em refereix directament a calcs estilístics, gestos estilístics concrets, per exemple, doncs, un ús de la toponímia molt específic, una manera de descriure els espais, una manera de descriure l'amor impulsiu, salvatge, utilitzar els adverbis en ment, d'adjectivar, moltes qüestions que apareixen en aquestes lletres d'aquests cantautors i que clarament tenen una influència més o menys clara, però en molts casos molt clara, del dir estellesià. Aleshores això ho hem anomenat estellesitis i es pot llegir concretament en el monogràfic publicat per publicacions de la Universitat de València, Paraules per a tothom, estudis sobre Vicent Andrés Estellers,
en companyia de molts altres estudis sobre el poeta fets per grans estudiosos. Una altra publicació que tenim aquest any és al novembre en una revista de la Marina, crec que és l'Aigua Dols. En l'Aigua Dols han publicat també un monogràfic sobre Estellés i Salvat Papasseit, coordinat per Irene Mira, i també ha participat en l'edició Juli Capilla, o almenys en la publicació, d'alguna manera, i ahir hem publicat un article titulat La nit febril de la caverna, representacions metafòriques de la cova en la poesia de Vicent Andrés Estellés. Alexandre Bataller, que és el meu company investigador principal de la majoria de projectes d'investigació i grups d'investigació i d'innovació, dels quals forme part en el Departament de Didàctica de la Llengua i de la Literatura de la Universitat de València. Doncs Alexandre, que és un gran estudiós de la literatura catalana i concretament de la valenciana i de les rutes literàries, doncs ell i jo hem escrit un article sobre representacions metafòriques d'un objecte concret, que és la cova, en la poesia de Vicent Andrés Estellés, i molt centrat, òbviament, en la cova que més presència té en el vers estellesià, concretament en el mural del País Valencià, que és la cova negra de Xàtiva. I com Estellés, a partir d'aquest detall geogràfic com és la cova, i concretament la cova negra de Xàtiva, és capaç de construir tota una genealogia i pràcticament l'origen homínid dels valencians. Perquè en aquella època es va fer popular un descobriment prehistòric en aquella cova de Xàtiva, que és negra, que té com unes taques negres, i que a Estellés li suggeria per un costat este inici nacional del valencià prehistòric, un pubis pelut, valencià i orogràfic, i aquestes dues idees, doncs això per a Vicent Andrés Estellés és un solapament metafòric molt potent, que de fet és transversal a tot el mural del País Valencià, i que és aquesta idea que la dona mateixa, que el territori valencià és una espècie de dona, de mare de tots nosaltres, no? Una mare geogràfica que ha parit els pobles, que podem arrapar, no? El poble, la terra, les muntanyes, els rius valencians, tot això és una pell d'una mare valenciana que ens cuida a tots, no? I al mateix temps tenim moltes mares en tots els pobles, com les mares parien fills que aprenien la música de l'idioma. Això és un vers d'Estellés. No negarem que hi ha una visió molt de dona microones fabricadora de valencians en aquesta representació metafòrica, però que no és culpa del pobre Estellés, sinó que forma part del masclisme intrínsec al valencianisme i en general a la cultura en la qual ens hem criat, catòlica, cristiana, europea, occidental. Hi ha la majoria de cultures que han dominat en termes violents i geopolítics el món, i per tant doncs, també això ho aprofite per a lligar aquest article amb l'article que he publicat juntament amb Maria La Cueva en un monogràfic sobre Vicent Andrés Estellés i Joan Salvat Papasseit, que he dirigit en el número 15 de la revista Ítaca de la Universitat d'Alacant. Este monogràfic que he dirigit i del qual estic molt orgullosa, i agraïsc a Irene Mira que em donarà l'oportunitat de fer-ho, i també a Joan Borja, que entenc que és el director de la revista, o almenys ho era, i que també és company meu de geografies literàries i per tant pressuposa una confiança. I en aquest monogràfic, concretament, primer vos parlaré sobre la poesia de Vicent Andrés Estellés per a infants i adolescents, comentari crític des de la perspectiva de gènere i la sexualitat. Esta investigació de perspectiva de gènere en l'obra d'Estellés no és en cap cas un intent de cancel·lar l'obra d'Estellés, la qual considerem de primera qualitat literària internacional i sobretot per al seu moment, per als anys 50, anys 60. És una obra molt capdavantera estilísticament parlant, temàticament, de manera de captar la pulsió existencialista, la pulsió d'Europa, no? D'una persona com era Estellés, que es passava la vida treballant al periòdic i estava en contacte primer en la fam i la misèria de la postguerra, però també en tot el que passava al món. Ho bevia des de les rotatives del seu periòdic, primer com a periodista i després com a cap de redacció. També tracem una senda per a saber quins poemes són massa
pornogràfics en l'obra d'Estellés i concretament en quins poemaris es troben per tal d'evitar-los doncs, a l'aula de primer cicle, segon cicle de primària o en xiquets que encara no estan amb una maduresa per a poder rebre aquestes escenes. Poden estar avalisats aquests poemes i aquests poemaris, pensem per exemple en el poemari El Corb, en el poemari El Gran Foc dels Garbons 1 i 2, són alguns poemaris que contenen alguns poemes sexualment explícits, amb una fixació per la sodomització de la dona i extremadament jove, que ja tenim prou amb la generalització de la pornografia en internet de mala qualitat i d'explotació sexual i de masclisme absolut, com per a també reforçar-ho amb certs i molt concrets poemes d'Estellés, pot ser 10, 13 poemes dels seus 3.000 poemes que en aquest sentit doncs, no aportarien molt a la construcció identitària de gènere i de tolerància i no sexista de la infància, tot i que al contrari també podrien servir en alumnes adolescents per a raonar sobre totes aquestes qüestions. Doncs això ho treballem ahir i estem molt contentes, Maria i jo, perquè aquesta qüestió, a partir d'aquest article, formarà part d'un capítol del podcast dirigit per Teresa Iribarren des de la Universitat Oberta de Catalunya i amb una subvenció, un finançament de la Generalitat de Catalunya per a tractar les violències contra la dona en la literatura catalana, que és un tema que ens hem de treballar. Estimem la llengua, estimem la cultura en la qual ens han parit i en la qual vivim, però al mateix temps no volem contribuir a solidificar els valors patriarcals, sinó que volem que aquesta cultura siga un bressol per a tota classe de persones, independentment de la seva orientació de gènere, la seva procedència fenotípica o qualsevol el que siga, no? Qualsevol altra qüestió. Simplement volem un valencianisme millor i per això treballem en aquest sentit. I després en aquest monogràfic doncs, també podríem destacar doncs, un article de Dominic Kuhn sobre el Salvat Papasseit, un article d'Enric Bou sobre també el bodegom en Salvat Papasseit, un article de Raimon sobre Estellés llegit des de Deleuze, des de les teories de Gilles Deleuze, molt filosòfic, un altre de Ferran Carbó visitant l'obra de Manel García Grau i comprovant la influència estellesiana en els seus versos i altres articles molt interessants que conté el monogràfic. Aleshores vos convide a consultar i a gaudir d'aquest monogràfic que amb molt d'orgull he dirigit durant tot l'any 2024 i que finalment va ser publicat a finals de desembre. I què més he fet en aquest sentit de contribució a l'any Estellés? Doncs em va agradar molt participar al setembre en l'episodi de Gent Random sobre Vicent Andrés d'Estellés. Una altra vegada Vicent Andrés d'Estellés. Cal tornar a Vicent Andrés d'Estellés? Doncs sí, cal tornar-hi segons el meu punt de vista i el d'Irene Mira i també crec que vam convèncer a Lourdes i a Quim d'aquesta necessitat de retornar a Estellés però amb noves lectures, amb noves ulleres, no? Aquest capítol de setembre de Gent Random vos el recomanem de manera intensa. Què més? El grup per a la recerca de la memòria històrica de Castelló em va convidar a parlar sobre la guerra civil o guerra i postguerra en Vicent Andrés d'Estellés, que és una conferència que podeu veure que està penjada en la xarxa. Bé, aquesta ponència havia de dur-se a terme just la setmana després de la Dana i la vam canviar perquè no ens trobàvem amb cos, no? de parlar de res que no fora la catàstrofe de la Dana i la negligència absoluta mazón dimissió. Si algú ha arribat a esta part del vídeo, clarament dic mazón dimissió. Vam tornar a aquest tema del qual sí que he publicat un article en la revista Cap Lletra que va eixir l'any passat o finals de 2023. Guerra i postguerra en els versos d'Estellés. Sobre aquest tema també vaig parlar a Beniarbeig per a la biblioteca de Beniarbeig en 2019 o 2018, aleshores són temes que van allargassant-se, no? I que ja tenim una carrera científica de 15 anys i per tant que van tornant, retornant, aparcant-se, reprenent-se. Què més? Doncs sí, també va ser molt interessant la meva participació, me va semblar molt interessant i molt enriquidora, almenys per a mi, la participació al setembre com a dinamitzadora del taller didàctic posterior
a l'obra de teatre de Marina Alegre sobre el coral romput en la versió adaptada per alumnes de centres educatius. Era una versió en la qual només interpretava la tercera part del coral romput i jo em declare fan d'eixa interpretació, d'eixa lectura que fa Marina Alegre amb eixe cap d'estellers que es posa, que es lleva, amb eixa naturalitat, amb eixa poesia tranquil·la de Marina Alegre, i crec que van fer un bon treball en equip, jo des de la didàctica, ella des de la dramatització i aportant també a la didàctica, i és un projecte que encara li traurem més suc segurament configurant un concurs literari sobre el coral romput i també allargant l'existència d'un compte d'Instagram que es diu estellers.coralromput, tot ordit a partir de textos del coral romput per a demostrar que des d'Estellers i concretament des del coral romput es pot parlar de tot, es pot opinar i es pot expressar sobre qualsevol cosa de l'actualitat, cosa que considere molt il·lustrativa de la vigència, no? de la universalitat i de la pervivència, no? del significat estellesià, sobretot d'alguns poemaris concrets que són els meus preferits i que crec que coincidim els estudiosos que tenen un valor poètic universal, com ara, sens dubte, el coral romput. Em queda només per esmentar que en el Congrés Vicent Andrés Estellers, que es va celebrar a l'octubre a la Universitat d'Alacant, organitzat per professores de filologia catalana d'allà, com Àngels Francès, com Irene Mira, doncs ahir vaig participar en una taula redona sobre Vicent Andrés Estellers a l'aula i vos deixaré algunes imatges sobre el tema. Ahir vam explicar l'experiència didàctica del coral romput en el teatre amb Marina Alegre, perquè considerem també que hi ha un punt en el qual convergeixen la didàctica, la divulgació, la creació artística, la recepció artística didactitzada, però també salvatge, no? I asilvestrada, no? En el món real, fora de l'aula. I crec que aquest itinerari didàctic a partir del coral romput que proposem és molt interessant en aquest sentit i va funcionar de manera suggeridora en els tallers posteriors a la dramatització per endevinar el títol del poema Coral romput, quin significat té a partir d'imatges, bàsicament per a suggerir argumentació. També ja començant a penjar imatges transgredides de fotografies d'estellers amb ulleres modernes i també tirant-li a la intel·ligència artificial prompts que són textos del coral romput i veient què genera, quines imatges genera la intel·ligència artificial per a palpar, captar aquestes lectures prototípiques també que sempre fa la intel·ligència artificial. També quant a la intertextualitat, doncs substituint elements intertextuals de l'actualitat estellesiana per elements intertextuals de l'actualitat dels alumnes, una activitat que va ser molt curiosa i per a mi molt, molt profitosa. Aquestes han sigut les meves aportacions de l'any Estellers 2024. Per cert, també se m'oblidava, en els apunts de llengua, en el Beniparlem, vam dedicar un capítol concret del Beniparlem a parlar de Vicent Andrés Estellers, que també el teniu per ahí, que va quedar molt bé, amb el meu company Francesc Rodrigo, expert en didàctica de la literatura, del Departament de Didàctica de la Llengua i de la Literatura de la Universitat de València, i amb Ricard Julià, que és alumne de Filologia Catalana de la Universitat de València i una persona activa en xarxes. Tot això ho posaré en enllaços per ací, i aquest vídeo el col·locaré també a la meva pàgina web, així tant que faig un cercle explicant-vos en aquest vídeo de mitja hora, poca broma, tot el que he fet aquest any sobre Vicent Andrés Estellers, aquest any 2024, i això és un tema, aquest tema és l'etern retorn. Tornar a Estellers és una cosa que faig des de fa 15 anys per a divulgar i per a investigar sobre el poeta i per a reflexionar sobre el valencianisme i sobre el feminisme i sobre la realitat contemporània. Doncs ahí està la meva aportació, el meu granet d'arena, i si algú té cap curiositat que vulgui resoldre o cap dubte si accedeix a aquests textos escrits o audiovisuals que us acabo de recomanar o podcasts, doncs serà benvinguda qualsevol pregunta o observació i la contestaré. Salut, força, una abraçada i molt bon 2025.